L'any que acabem de tancar ens ha deixat tota mena de fenòmens. Onades de calor, fred, tempestes, una dana i fins i tot tornados a Catalunya. I com molt sovint la memòria ens juga males passades, sobretot amb la meteorologia, avui us porto un resum de l'any 2024. I comencem per l'hivern, que va ser sorprenentment sec i càlid, amb unes temperatures a zones de muntanya que van ser fins a 3 graus superiors a la mitjana del període 1991-2020, fent-lo un dels hiverns més càlids mai enregistrats. Com a dada estrella de l'hivern tenim que es van superar els 20 graus a zones del prelitoral i de l'interior entre el 23 i 26 de gener. També recordareu que veníem d'una llarga sequera i la manca de precipitacions era un problema bastant greu. Doncs amb la primavera les esperades pluges per fi van arribar. Unes pluges que van ser bastant generoses a tota la meitat nord, però en canvi al terç sud es va mantenir la ratxa seca. A mitjans i finals de maig també vam tenir diverses tempestes, on especialment vull destacar la del 16 de maig, quan es va formar un tornado a l'Alt Empordà amb vents associats que s'estimen al voltant dels 180 km per hora. I sí, a Catalunya hi poden haver-hi tornados, però això ho explicaré en un altre vídeo. Pel que fa a temperatures, va ser una primavera càlida, però va mantenir una certa variabilitat, amb dies més càlids i altres més frescos. I la dada estrella de la primavera, així tot entre el 12 i el 14 de maig hi va haver un episodi inusual de calor on es van enregistrar temperatures més aviat pròpies de finals de juny. I continuem amb la calor parlant de l'estiu, un estiu que ha estat dels més càlids que hem tingut, plens de casos de calor extrema, com el del 18 al 20 de juliol amb temperatures que van superar els 40 graus centígrads a Ponent, al Priorat i a les Terres de l'Ebre, i entre el 29 de juliol i el 2 d'agost, i després entre el 9 i el 12 d'agost vam tenir altres onades de calor. Però tot no va ser calor, també vam tenir episodis de precipitacions bastant intenses i de tempestes. I la dada estrella de l'estiu va ser la del 5 al 7 de juliol, on vam tenir tempestes fortes a la depressió central, que va també anar acompanyades d'un esclafit que va causar bastants danys al Segrià. Pel que fa a la tardor, segur que la recordareu com molt plujosa, i així va ser, ja que vam tenir en general molts contrastos entre zones, però va ploure molt. I en canvi, pel que fa a temperatures, setembre vam tenir un fred bastant inusual al Pirineu, dies més frescos que mai s'havien vist des de 1996, mentre que al novembre i al desembre vam tenir una calor bastant inusual amb dies molt càlids per els mesos que eren de l'any. D'episodis de pluges, com hem dit, també vam tenir moltíssims. Entre el 3 i el 4 de setembre van haver-hi les primeres pluges de la tardor, que van deixar entre 20 i 50 litres per metre quadrat a gran part del territori. Del 17 al 24 de setembre també vam tenir altres aiguats al litoral sud i es van enregistrar fent més de 200 litres per metre quadrat al Baix Ebre. I després, a principis d'octubre, finals també de novembre, és quan vam tenir altres pluges al vessant sud del Pirineu. I la dada estrella de la tardor, entre el 25 d'octubre i el 8 de novembre es van enregistrar les 2 setmanes més plujoses en un any des de 2020, coincidint també amb la dana que va afectar greument el País Valencià. I per acabar el vídeo, si mirem en termes climàtics, aquest any 2024 ha estat el tercer any més càlid, només superat per 2023 i després per 2022 aquí a Catalunya. En canvi, a escala global planetària, veiem que el 2024, ara per ara, els primers estudis apunten que ha estat el més càlid mai registrat i que es podria haver superat l'1,5 graus de temperatura d'anomalia d'escalfament global. Però tornant a casa nostra, veiem que aquest any ha estat marcat per un punt d'inflexió pel que fa a la sequera, ja que per fi hem tingut les pluges que tant esperàvem i aquestes pluges s'han donat en 2 fases. Una primera a la primavera amb pluges més al nord i en canvi la segona durant la tardor amb pluges a tota la meitat sud. Espero que us hagi agradat aquest Weather Wrapped o resum de l'any meteorològic a Catalunya.
I si us interessa aquest tipus de vídeos o voleu saber més sobre meteorologia, seguiu-me en aquest canal, ja que el 2025 us esperen molts nous vídeos. Una abraçada i fins aviat. Adeu!